Estem enamorats. Qui t'ha bitxo? Ding Yuchi, casa't amb mi. Estem enamorats dels protagonistes de Love Game in Eastern Fantasy, no? Tremenda sèrie. Jo de l'Esther Yu, I jo del Ding Yuchi. Ding Yuchi, casa't amb mi. que són 2 dels 5 protagonistes d'aquesta meravellosa sèrie que ens ha donat nom, de fet. Estàs al bambú? I és una sèrie que us volem recomanar moltíssim, especialment a les fans d'aquí. d'Inuyasha. Amigues, a qui no li agrada un bon Seminiboni que se li posa el cabell blanc quan es transforma? És la sèrie que a mi em va enganxar a les sèries de cultivadors i a les sèries xineses que tant ens agraden ara. I ha sigut la meva porta d'entrada i crec que és perfecta per ser la porta d'entrada de qualsevol de vosaltres. Ve d'una novel·la que té el seu manhua. És una història que és un isekai, podríem dir, Sí. mecàniques de videojoc. I que tot i estar basat en una novel·la, també estàs dintre d'una novel·la. De què va? A veure, tenim la nostra protagonista que està una mica obsessionada amb un escriptor i cada vegada que treu alguna cosa s'ho llegeix, doncs com quan jo llegia Crepúsculo, en plan, la nit mateixa que surt s'ho llegeix tot del tirón. Però a l'última novel·la No li agrada. no li agrada. I quan està començant a rajar de la novel·la a internet, què passa? Que es transporta a un món nou on ella és una de les protagonistes de la sèrie. Que és com la dolenta, una mica, de la Sí. sèrie. I llavors ella té una missió allà, una sèrie de missions que es van desvetllant al llarg dels capítols, entre ells. Enamorar el protagonista. El que em va sorprendre a mi d'aquesta sèrie és la barreja constant de drama, humor, acció, rius, plores, i em sembla que té un equilibri. Us asseguro que enganxa gent que normalment no miraria aquesta sèrie. Per mi, a nivell de vestuaris, maquillatge i pentinats, és molt bona. O sigui, jo crec que és el millor que he vist fins ara i això que ara ja n'hem vist unes poquetes. De veritat, Love Game in Eastern Fantasy, sisplau. Val molt la pena. A més, la teniu disponible tant a Netflix amb els subtítols en anglès com a Viki, amb subtítols en castellà. Nivell de sang a Love Game, molt moderat. Val? Hi ha poca sang a la boca. Ding Yuchi, casa't amb mi.